Un estudi topogràfic és un conjunt d'accions que fem sobre el terreny per obtenir-ne una representació gràfica, és a dir, un plànol. Aquest plànol que obtenim representa les dimensions del terreny i les característiques orogràfiques, és a dir, els pendents. També s'hi inclouen elements existents, com per exemple els arbres o un pou. En aquest terreny s'hi està fent ara mateix un estudi topogràfic i un de geotècnic. Per això veieu aquí totes aquestes màquines. L'estudi topogràfic consisteix en diverses etapes. La primera s'anomena aixecament topogràfic, que és el que està fent el topògraf ara mateix. Es tracta d'establir els diversos punts i alçades que acabarem definint en el plànol. Si després s'haguessin de fer moviments de terres, farem nous plànols amb els relleus finals, però sempre agafant el topogràfic com a referència. Tot i que podem fer un esbós general de la casa sense tenir un estudi topogràfic, aquest és el punt de partida per desenvolupar el projecte d'arquitectura. En especial si treballem en un terreny com aquest, per exemple, que no és gens pla. En definitiva, l'estudi topogràfic és una part essencial de la construcció de casa vostra, sigui de fusta o no. Les corbes d'aquest plànol ens acompanyaran fins al final del projecte.